I de bé, primer de tot, valoració del partit. Bueno, partit que crec que ens serveix a tots dos, no? Un partit que per agafar minuts els jugadors que més han jugat, per tenir sensacions, i bueno, jo crec que ha estat un partit molt equilibrat. La primera part de la vegada han tingut un poc més de domini nosaltres, la segona part ells han volgut anar un poc més per la victòria, i en el final han tingut el 0-1 amb un penal molt rigorós, crec que estava fora l'àrea, i bueno, no han tingut la sort de fer 0-1 per donar un pot d'emoció a l'eliminatòria, no? Però bueno, content sobretot perquè han vingut molt de joves, vale? Crec que han jugat amb 4 jugadors del filial que necessiten minuts en aquesta categoria per saber el que és, i crec que han complit perfectament, no? Molt bé, no sé, la pròxima cita que teniu a Lliga, no sé quin partit és, no sé com l'afrontava aquest partit, després d'aquesta no heu pogut classificar-vos, no sé si això afectarà moralment a l'equip o no? No, en principi no, perquè nosaltres evidentment veníem amb un resultat advers de Platges, nosaltres estàvem contents en jugar a la Copa, però bueno, sabíem que passar era complicat, i el que volíem era aprofitar la competició per donar minuts als jugadors joves que han de després donar espais a tercera, no? A partir d'aquí pensar ja en el Constància, que és el pròxim rival, un equip que va ser capaç de guanyar aquí precisament, i que està imbatut, no? Tot és un partit molt guapo, molt interessant, i que estem segur que l'equip, si fa la feina que ha fet avui, competirem segur. ¿Han jugado 4 jugadores del filial titulares en este partido? ¿Es anecdótico o es posible? No, anecdótico no es. Es decir, de esos jugadores ya hay un chico que ha jugado con nosotros varios minutos en estos partidos de liga, y seguro que los otros jugadores que hoy han jugado al final van a tener minutos y van a jugar, porque la temporada es muy larga y siempre hay lesiones, sanciones, y creo que hoy han demostrado que están para jugar y que con un poco de ilusión y de actitud tienen talento para poder jugar, ¿no? Molt bé. Molt bé.